Vos sou l'únic sant, hem cantat en el Glòria a l'inici de la missa. Ho dèiem aplicat a Jesucrist. Vos sou l'únic sant, vos l'únic Senyor, vos l'únic Altíssim Jesucrist. L'únic sant. I en canvi avui celebrem la solemnitat de tots els sants, d'aquella multitud tan gran dels qui són a la presència de Déu que ningú no pot comptar, segons que diu el llibre de l'Apocalipsi. Parlar de l'únic sant i d'una multitud de sants no és, germans i germanes estimats, cap joc de paraules ni cap contradicció. Segons la Sagrada Escriptura, la santedat és única. Forma part de l'essència de Déu, del Déu que és Trinitat. La santedat divina és immensitat, perfecció, plenitud, bonesa, amor indefectible, justícia sense taca. I Jesucrist, que és el Fill de Déu fet home, participa en plenitud de la santedat divina. Per això és l'únic sant entre els éssers humans. Però Déu, a través de Jesucrist, vol establir una relació d'amor amb les persones i a les que s'obren a la seva gràcia els concedeix de participar de la seva santedat. La santedat, doncs, és única i és participada per molts. Les persones humanes podem esdevenir santes per participació si acollim la relació d'amistat amb Déu, si ens obrim a la seva gràcia, si procurem ser fidels a la seva aliança per mitjà de viure segons la seva paraula. L'inici d'aquesta relació d'amistat és la incorporació a Jesucrist que ens és donada pel baptisme i que continua en el procés d'identificació amb el Senyor que ens permeten de fer els sacraments i la lectura orant de la paraula de Déu. Entre els qui s'obren a aquesta aliança que és donadora de vida, hi trobem diversos tipus de santedat. Hi ha una santedat heroica, com la de Santa Maria, la Mare de Déu, com la de Sant Benet o Sant Francesc d'Assís, la de Santa Teresa de Jesús o de Sant Joan de la Creu, o encara la dels màrtirs antics i nous, entre els quals es compten el grup de germans de la nostra comunitat beatificats recentment. En aquests casos, segons la manera de ser de cadascú i les circumstàncies històriques en les quals van morir, hi ha una donació radical i total a Déu, un amor extraordinàriament intens a Jesucrist, una existència lliurada als altres fins al final. Hi ha també una fidelitat a prova de la foscor i la sequedat espiritual que es pot experimentar, com en el cas de Santa Teresa de Calcuta. Però no tothom està cridat a aquests cimals. Hi ha una santedat més a peu pla. El Papa Francesc, seguint la divisió sociològica que se sol fer de les classes socials, l'anomena la classe mitjana de la santedat. Classe mitjana no vol pas dir que es tracti d'un tarannà mediocre, perquè no hi hauria santedat. Amb aquesta expressió es refereix a la fidelitat perseverant en les coses grans o petites de cada dia. D'aquesta classe mitjana de la santedat, tots en podem formar part, perquè consisteix a viure de cara a Déu i a fer bé les coses de cada dia. He dit que tots en podem formar part, d'aquesta classe mitjana.
Però és més d'acord amb el missatge evangèlic dir que tots estem cridats a aquesta santedat. Déu l'espera de nosaltres, els batejats, quan no hem rebut la vocació a la santedat heroica. El Papa posa alguns exemples de la classe mitjana de la santedat. Els pares que pugen curosament als seus fills i n'afronten amb coratge les dificultats. Els qui treballen a consciència per portar el pa a casa. Els malalts que accepten la seva malaltia i en fan ofrena. Els sacerdots ancians que, tot i les ferides de la vida que poden haver rebut, mantenen el somriure i tenen pau en el cor perquè han servit al Senyor tan bé com han sabut, i encara els religiosos i les religioses que treballen cada dia per fer comunitat amb els germans o germanes i es donen generosament al servei dels altres. I podríem ampliar aquests exemples pensant en els que ajuden els altres amb discreció per no fer-se veure ni humiliar els qui reben l'ajuda, els que no mal parlen dels altres, els joves que han descobert Jesucrist i volen ser-li fidels i sense complexos el volen fer conèixer als seus companys, i tantes altres formes que pot prendre la santedat en la vida ordinària. Aquesta santedat de la classe mitjana, comuna, de cada dia, sense gestos esplendorosos, el Papa l'associa a la paciència d'afrontar amb fermesa els esdeveniments i les circumstàncies difícils de la vida, i també a la perseverança a continuar el camí cristià cada dia. Aquesta és la santedat que viu molta gent senzilla del poble de Déu, que sovint passa desapercebuda als ulls humans, però mai als de Déu. Amb l'expressió «tots sants» que dona nom a la solemnitat d'avui, l'Església fa memòria tant dels que han viscut una santedat heroica com dels que han viscut la santedat quotidiana formant part de la classe mitjana de la santedat. És una gran multitud de tota nacionalitat, de totes les races, de tots els pobles i llengües, de totes les edats. Tots participen, cadascú en la seva mesura, de l'esperit de les benaurances que hem escoltat a l'Evangeli, perquè les benaurances expliciten la santedat moral de Jesús i la proposen als seus deixebles. Déu és present en la vida de cada persona i està unit vitalment a tots els batejats, també a nosaltres, i ens invita, si més no, a formar part de la classe mitjana de la santedat. Ens invita a la santedat quotidiana, que consisteix a fer bé les coses per amor i reverència a Jesucrist, per amor i reverència al Déu Trinitat. I ens invita també a ser portadors d'esperança en el nostre món. El pla de Déu sobre cada persona, tal com ens el presenta la solemnitat d'avui, és engrescador perquè ens indica el camí pel qual hem d'avançar per arribar a la nostra plenitud personal i a la felicitat desitjada en l'anhel més profund del cor. És engrescador encara pensar que, per bé que la història d'algunes persones hagi pogut ser aliena al pla de santedat que proposa la paraula divina, Déu també és present en aquestes vides, encara que la seva existència hagi estat molt rebregada per les circumstàncies que han viscut. Sempre hi ha algun espai en el qual pot créixer la bona llavor i donar fruits de santedat. Mai no és massa tard en aquesta vida. En tenim un exemple eloqüent
en el bon lladre, company de suplici de Jesús, que es convertí immediatament abans de morir. L'Eucaristia que ara celebrem ens posa en contacte amb la santedat de Déu i ens insereix en l'obra salvadora de Jesucrist. Així podem anar duent a terme la nostra vocació a la santedat, mentre agraïm l'obra que la gràcia de Déu ha fet en la gran multitud de germans nostres, coneguts o desconeguts, que ja frueixen de la glòria del Crist. Agraïm el do de Déu a cadascun d'aquests germans nostres i invoquem l'ajuda de tants intercessors.